Hola a totes i a tots, benvinguts a un nou vídeo del canal de Preparats Llestos d'Universitat de les nostres càpsules preuniversitàries. Avui parlarem d'un tema una mica polèmic, punxegut. Com podríem dir? Espinós. Bueno, quan comences la uni, on és millor viure? O un pis d'estudiants, o una residència, o et quedes a casa als pares o amb qui visquis? Quina és la pitjor opció de totes? No és broma. Les tres són bones, però us vull explicar una per una, amb pros i contres, així que comencem el vídeo. Pis d'estudiants. És una de les millors opcions, penso, i una de les que es trien normalment quan te'n vas a viure a una nova ciutat. Bona opció si busques intimitat, independitzar-te, deixar de viure amb els pares, fer-te gran, és una mica aquest rotllo, no? Però, bueno, té uns certs pros i uns certs contres, com les tres opcions. Els pros, en tenim dos. Aprendre a espavilar-te, i tant si aprens a espavilar-te, perquè passes de que t'ho facin tots els teus pares a fer-ho tot tu. Anar a fer la compra, fer tots els dies el menjar, tots els àpats, posar rentadores, secadora si tens secadora, estendre la roba, pagar factures, o sigui, tot. Segon pro, guanyes una mica d'intimitat, perquè ja no és aquesta cosa de cada cop que surts i entres de casa que els pares et demanin on vas, d'on vens. Stop ja, famílies, d'aquest control, que després volem marxar de casa tots els 18 corrents. Els contres del pis d'estudiants. Tens moltes probabilitats que hi hagi algun problema que altre amb el tema convivència, perquè clar, tu segurament no has viscut mai compartint pis i els teus companys i companyes tampoc. És bastant probable que hi hagi alguna enganxadeta, perquè ningú fa les coses igual que tu, i el dia que tu voldràs netejar, doncs ells estaran estirats al sofà o viceversa, no? Però vaja, aquestes cosetes sempre hi són a qualsevol pis d'estudiants. I l'altre contra seria que això de la intimitat que dèiem al principi, bueno, clar, si tu tens ganes de festa una setmana, perquè clar, a la uni hi ha les festes universitàries, no? I els teus companys han d'estudiar o han de dormir o el que sigui, i tu estàs muntant el sideral de la vida al pis, doncs els molestaràs bastant. Viure en una residència d'estudiants. Bona opció per començar el primer any de la uni, però també té pros i contres com les demés opcions. Primer pro, si vas molt a tope de feina perquè has començat una carrera que t'està suposant molt esforç o simplement que t'està costant com adaptar-te al canvi de secundària a la uni o el que sigui, doncs existeixen algunes residències on et fan absolutament tot, et cuinen, et netegen l'habitació, o sigui, tu no has de fer res com un hotel, per tant, no vas tan enganxat i tan a última hora. I si tens ganes, en el fons, d'independitzar-te una mica i de començar-te a fer gran, doncs també hi ha residències on pots cuinar, netejar i fer-ho tot tu. I el segon pro és que les residències també tenen uns espais comuns, com sales d'estudi, tenen gimnàs, el menjador, la cuina on et cuines tu el menjar i tot això, on pots conèixer molta gent. O sigui que si estàs en una residència d'aquest tipus, no et tanquis a l'habitació i surt a conèixer gent, surt al món real. I els tres contres de les residències. 1. Si comparteixes habitació, això de la intimitat, bueno. Segon contra, les residències són bastant més cares que un pis d'estudiants. I tercer contra, en algunes residències existeix això que podríem dir com una hora límit d'entrada. És possible que t'hagis de quedar a dormir a casa d'algú perquè no pots tornar, perquè no obren fins a les 6 del matí o a les 7 del matí de residència. Tercera i última opció, viure a casa dels pares o amb qui visquis actualment. Si vius bastant a prop de la teva universitat, o no, a vegades no es viu a prop, vius a una hora i prefereixes quedar-te a casa dels pares. És una molt bona opció si vols estalviar, si no vols fer una despesa extra amb tot el tema d'anar a la uni, perquè ja és prou cara a la uni en moltes ocasions i només falta que ens haguem de pagar un pis a no sé quina ciutat, el que costa viure o menjar, etc. no? Doncs també viure a casa dels pares, com et pots imaginar, té pros i contres. Els dos pros. Només gastaràs amb transport públic o amb benzina pel cotxe, per tant, pots estalviar, pots anar-te'n de viatge amb els teus amics a l'estiu. I segon pro, no alteraràs tant el teu dia a dia si segueixes en la teva rutina més normal i no has de fer una mudança, anar-te'n a viure a un altre lloc i tot plegat. I els dos contres de viure a casa dels teus pares. Si és dels que pensen que a casa teu són molt pesats o simplement tenies ganes d'independitzar-te i de canviar d'aires ja, doncs no ho estàs fent, segueixes vivint a casa dels pares. Seria que, no sé, amb el fet d'anar a la uni ja entra aquest
no? Aquest valor afegit de me'n vaig de casa. Per tant, és com que et perds una mica aquesta experiència d'independentitzar-te i de fer-te gran. Aviam, les 3 opcions són bones. El que passa és que a les 3 hi pots haver problemes de convivència. És el que passa més tant si vius amb la teva família com si vius amb algú que no coneixes, no? Però si tinc un problema amb algú, doncs no m'ho quedo dins i li explico, perquè la convivència és això, no? Com més parles, millor van les coses. Per tant, les 3 opcions són bones, simplement hem d'aprendre a conviure, perquè això va junt amb fer-se gran i amb anar a la uni, i amb beure cafè, i en sortir de festa els dijous i anar a classe els divendres. I res, si teniu algun dubte, alguna inquietud sobre aquest tema, o si ets una universitària o universitària que ha viscut l'experiència de viure en un pis d'estudiants o en una residència, o que segueix vivint a casa dels pares i vols compartir la vostra experiència amb nosaltres, podeu deixar aquí sota els comentaris i podem fer una mica de debat sobre aquest tema. I també que sapigueu que podeu escriure al Preguntes i Respostes, que és un apartat del nostre web on podeu enviar preguntes sobre què estudiar, sobre la CELA i sobre preinscripció. Qualsevol dubte que tingueu el podem respondre el més aviat que puguem. I res, que ja estic esperant que ens veiem al proper vídeo de les càpsules preuniversitàries. Fins molt aviat!